Bona tarda i benvinguts al vostre programa Connectat amb la Vida. Programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Avui diumenge 2 d'octubre de 2022 som amb vosaltres el control Giuseppe Borsa, coordinació i realització Enric Molina, col·laboradors Teresa Collado, Conchi Mostazo i la vostra veu amiga Aurora Treserres. Us presentem de nou un programa variat, plegat de bona música i, sense més dilació, comencem! Avui recomanem. Avui us comentem que el dimarts 4 d'octubre, a les 9:15, es farà la passejada de la gent gran pel Baix Llobregat, sortida des de l'àrea de serveis a la persona, avinguda de Barcelona 41, del Departament de la Gent Gran. Passejades adreçades a la gent gran per promoure caminar com un desplaçament saludable. Passa una bona estona mentre fas una activitat saludable. A cada sortida et posarem un segell a la targeta de participant. Si assisteixes a totes o almenys al 80% de les sortides, aconseguiràs un regal l'últim dia de la temporada. Itinerari llarg per fora de la ciutat. I passem a dimecres, dia 5 d'octubre, i fins al divendres 28 d'octubre, exposició Fer de l'art una invitació a la vida, en el Centre de Gent Gran de Cirerers. És una actuació del Departament de la Gent Gran. Aquesta vegada tenim a l'artista Montserrat Viaplana. La seva trajectòria de més de 30 anys és consistent i admirable, sempre amb voluntat d'anar més enllà, sempre amb l'anhel de desenvolupar noves formes de comunicació artística a partir de les pulsions més decisives de l'esperit humà, que Montserrat Viaplana reix pinzellada rere pinzellada a plasmar d'una manera singular i personal. Inauguració divendres, dia 5 d'octubre a les 7, amb les obres de la Montserrat Viaplana. I el dimecres 5 d'octubre, de 5 a 6 de la tarda, a l'Aula Cultural Gent Gran, conferència Walt Disney i els contes de fades, a l'àrea de serveis a la persona del Departament de la Gent Gran. En aquesta ocasió, l'activitat és la conferència Walt Disney i els contes de fades, a càrrec de l'Albert Beorlegui, llicenciat en dret i comentarista cinematogràfic. Passem a divendres, dia 7 d'octubre, a les 8, en el Teatre Mercè Rodoreda. Ballar és l'únic que ens salvarà. Aquesta obra no és cap obra. El començament és el seu final i el final, ja ho veureu, és el seu principi. Com un joc. Però si necessitem la convenció de la primera rèplica, diríem que l'acció comença quan Armstrong posa el primer peu a la Lluna el 20 de juliol de 1969. Enmig de la generació Baby Boom, els pares dels nostres intèrprets, i transcorre pel nostre país saltant les lleis del temps i de l'espai fins aquí i fins avui. Direcció Àlex Fauró i Marc Artigau. I tot un elenc de gent molt jove que fa poc ha acabat la carrera de dramàtic. L'idioma és català i castellà, durada 90 minuts i l'edat recomanada a partir dels 18 anys. I diumenge 9 d'octubre a les 10:30 del matí, Teatre per a nadons i primera infància, Univers, Teatre Mercè Rodoreda, Departament de Cultura. Una experiència sensorial per a primera infància plena de poesia visual, música en directe i moviment, cossos, objectes que es desordenen, es tornen a ordenar i troben l'equilibri i l'harmonia dins de l'immensitat. Un espai on conviure amb la nostra vulnerabilitat i explorar com allò més petit i aparentment insignificant pot canviar-ho tot de la manera més inesperada. Una vivència única i irrepetible, que es construeix de nou cada vegada i esdevé un viatge abocador i immersiu. A càrrec de la companyia Engruna Teatre, direcció Mireia Fernández, interpretació Anna Ferriol, Júlia Santacana, Iria Coromines, Jordi Sala, idioma català i castellà, durada 40 minuts, edat fins als 2 anys. Preu 7 euros general, 9 euros a taquilla el mateix dia de l'espectacle. Descomptes per a famílies nombroses, monoparentals i diversitat funcional. Salut i benestar. Avui la Teresa Collado ens parla a què juguen avui els nens. A què juguen, Teresa? A veure, avui parlaré de la importància del joc amb el desenvolupament dels infants. I aquesta pregunta, Aurora, és a què juguen avui els nens? El joc és el factor principal del desenvolupament infantil.
Sense joc no sé què seríem. Humans, està clar que no. Potser robots? Així de contundent es mostra la pedagoga Hankel Freire respecte a una activitat, el joc infantil, que al segle XXI està canviant a tota velocitat. D'una banda, els nens juguen molt menys que en èpoques anteriors. Algunes investigacions afirmen que des de finals del segle passat han desaparegut fins a 25 hores setmanals del joc espontani, gairebé 2 mesos a l'any, denuncia Freire a la seva guia Guardianes del Juego. Aquesta reducció d'hores s'ha donat també a les escoles. Als Estats Units, moltes han eliminat l'esbarjo, fins al punt que el 1995 es va construir a Atlanta una flamant escola amb un detall vistós: no tenia pati. Aquesta dràstica reducció d'hores, cal afegir-li una altra dada. Avui dia es juga d'una forma molt diferent. Reflexiona sobre això i ho detalla Jaume Ventolà, membre de l'Observatori del Joc Infantil i investigador de la Universitat Ramon Llull. Es juga molt poc a l'aire lliure i cada vegada menys lliurement. Els més petits realitzen un joc supervisat sempre per adults. No només això, la creativitat i la imaginació van en retrocés, afegeix a l'expert. El mateix succeeix amb l'ús de les joguines, que són abandonades a unes edats cada vegada més primerenques. El 2018, Ventolà, juntament amb Andrés Payà, de la Universitat de València, van denunciar davant el Comitè dels Drets del Nen de la ONU la disminució del joc infantil al món. Estem davant d'un dret oblidat, gairebé perdut. I això que, durant el confinament, molts nens van tenir temps per redescobrir el plaer de jugar, almenys a casa. Qui això escriu mai oblidarà a una mare comentant, sorpresa, com s'havien entretingut les seves filles durant aquelles setmanes en què la família va haver de parar per força. Van jugar amb els seus regals de Nadal, alguns ni els havien obert, explicava meravellada. La falta de temps és una de les principals causes del dèficit del joc. Es juga menys, sí, reflexiona Katia Hueso, autora de llibres com Jugar a l'aire lliure. Tenim vides cada vegada més complicades i accelerades, i els nens passen molt de temps desplaçant-se, i això no només els està robant el temps del joc, sinó que l'està fragmentant, el que incideix amb la seva qualitat. Però, llavors, quan tenen temps, a què juguen els nens? Com Ventolà, aquesta autora detecta actualment uns jocs molt més dirigits i molt més compartimentats. Impera un joc competitiu, dirigit i excloent, que penso que no té el valor del joc lliure, que és molt més adaptatiu a les circumstàncies de cada persona. Pot considerar-se joc el que es desenvolupa al món digital? En opinió de Katia Hueso, hi ha una característica del joc amb aquella recerca del refugi a les pantalles. Seria com l'últim lloc on els nens poden sentir-se lliures, sense l'adult. Tot i això, el joc digital té un gran problema. Són mons creats per altres. Entres i t'hi adaptes. Al final, és una construcció perversa. Haig Freire tampoc no compra la idea que el digital és un substitut del joc. Les pantalles, adverteix, ens treuen del nostre cos i no conviden a imaginar, i, per tant, dificulten el desenvolupament de les capacitats creatives. La base de l'aprenentatge, argumenta Jaume Ventolà, encara que una societat tecnològica comporta l'aparició de joguines tecnològiques. Aquestes no són comparables amb el joc com l'han conegut les generacions anteriors. Què és el necessari perquè s'adquireixin noves habilitats? Moltíssimes habilitats. A més, jugar millora la intel·ligència, la disposició i l'aprenentatge. Fomenta la creativitat, la imaginació i la concentració.
augmenta l'autoestima i la tolerància a la frustració. Ajuda a lluitar contra l'ansietat i l'obesitat infantil. Alhora, també facilita la socialització i el treball amb equip. És, sense cap dubte, la millor extraescolar, per la qual cosa és fonamental transmetre als pares que, quan els seus fills juguen, no estan perdent el temps. Només necessitem temps i espai. Jaume Ventolà parla fins i tot d'una campanya institucional, perquè la societat del benestar perverteix sovint l'aplicació del dret del joc. Diu amb referència a aquests nens dominats per les extraescolars, els esbarjos cada vegada més curts i aquestes constants anar i venir en el seu dia a dia. Però no són les extraescolars una forma de joc? La resposta és no. Una classe de ballet no és el mateix que jugar a ballarines, encara que es tracti d'activitats esportives o artístiques. Les extraescolars no equivalen al joc veritable. Una cosa és que aprenguin tècniques de l'esport i manualitats, i etc., a través de jocs dirigits. Però d'allà al joc autèntic hi ha una distància important, assenyala l'experta Katia Hueso. L'entorn també té molt a veure en la disminució del joc lliure. La població mundial viu cada vegada més en ciutats. Aquestes no són espais amiclables per a la infantesa. Això comporta una sobreprotecció per part dels pares davant els jocs espontanis dels seus fills, limitant i prohibint el joc davant la possibilitat, la majoria de vegades totalment subjectives, que s'exposin a riscos i perills. I és que els adults intervenen cada vegada més amb el joc infantil. Prova d'això és que es parla amb tota naturalitat de joc dinamitisat o directament joc dirigit i fins i tot de consultors de joc per nens que no saben jugar. És necessari ensenyar, doncs, a jugar? I Heikel Freire ho té claríssim. No fa falta. Per una criatura tot és joc. El que necessitem simplement és temps i espai. Com conclusió, avui afirmem als experts que impera un joc dirigit, competitiu i excloent que potencia menys la imaginació. Els nens i nenes no juguen per aprendre, però aprenen perquè juguen. Aquesta és una frase de Jean Piaget. Espero que us hagi agradat avui parlar del joc infantil. Bona tarda. Entrevistem a l'Enric Molina. Ens parlarà, resulta que l'Enric Molina va estar el dia de l'Alzheimer, que va ser divendres passat, a la taula petitòria, i va fer entrevistes i va fer un programa molt xulo. Endavant, Enric. Sí, ara vos passarem la gravació. Vaig estar acompanyant a dues voluntàries pels carrers de Sant Joan d'Espí i vam anar entrevistant gent i un poc amb gent i amb testimonis. No surt tothom que va ser entrevistat perquè ho hem tingut que editar i acursar-ho, però això és una mostra un poc de lo que va ser aquest dia. Passem amb la gravació. Que avui he connectat amb la vida, estem una taula recolzant l'activitat de l'Associació de Familiars d'Ajuda a l'Alzheimer, que avui tenen a la plaça de l'Ermita una taula per recaptar fons i informar la gent sobre la feina i la labor que fan. Senyora Belén García, hola. Hola, què tal? Bon dia a totes i a tots. Aquí recollint dinerets. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies per la vostra col·laboració, doncs, amb una causa tan important
com és l'Alzheimer. Jo ja sé que tots i totes sabem què és l'Alzheimer, però quan et toca de prop, doncs hi ha moltes persones que estan patint, tant els que tenen la malaltia, que necessiten aquests recursos perquè la investigació avanci, com les persones que els hi donen suport. I per tant, les famílies necessiten molt. Per tant, el cuidador i la cuidadora també necessita molta atenció. Així que us agraeixo molt que des del vostre programa tingueu doncs aquesta solidaritat i aquesta generositat. No, hi ha molta gent que està col·laborant, hem fet una bona collita de dinerets. I bueno, i aprofito doncs per encoratjar la resta de veïns i veïnes a que us busquin pels carrers, que sé que esteu avui tot el dia i que, bueno, cadascú amb les mesures de les seves possibilitats faci una col·laboració. Així que moltes, moltes gràcies per la feina que esteu fent de suport amb aquesta causa tan important i que jo crec que ens interpel·la a tots i a totes. Gràcies, alcaldessa. Jo em dic Mercè. Molt bé. I tens augment? I la mare. La mare. I el pare havia tingut Parkinson. Parkinson. Les famílies necessiten molta d'ajuda, no? Sí. Costa, són... No solament econòmica, sinó psicològica, no? Psicològicament, emocionalment i també econòmicament, perquè les despeses són considerables. Sí, sí, sobretot si és que tothom fa feina i la persona aquesta necessita, que necessiten que algú estigui amb ells. Les 24 hores, sempre. Les 24 hores, no? Sempre. I si tu treballes, doncs és molt complicat. Nosaltres ja ho vam viure amb el pare i vam tenir que posar una persona amb la mare. I el pare, doncs, fins que jo tornava de la feina, i ara amb la mare, clar, ens hem trobat que, bueno, amb la mateixa situació. L'única petita avantatge que hem tingut és que nosaltres, per les nostres feines, doncs, hem pogut compaginar el teletreball amb la presencialitat. Però ara hi ha arribat un punt on la mare, doncs, no es pot quedar sola, necessita una estimulació cognitiva que nosaltres ja no li podíem oferir a casa, i altres coses que per això doncs, el neuròleg en el moment que ens va dir que tenia que, a part ja no només sociabilitzar, sinó un altre tipus d'estimulació, i teníem que buscar un centre de dia, doncs ens vam començar a moure a buscar, i gràcies a l'assistenta social d'aquí Sant Joan d'Espí, la que a nosaltres ens pertoca, és la que ens va saber doncs, redirigir cap a l'AFA i especialment al centre Lois. I la mare va al centre Lois de Cornellà i estem supercontentíssimes. Perquè, bueno, perquè ella, doncs, amb el canvi ja que ha fet, no? Que és molt important aquest canvi... Amb moltes coses, no? O sigui, ella abans tenia molta inseguretat, fins i tot en donar-te una resposta. Tot eren dubtes, es feia com que no sap, canviava, deixeu-me... I ara no, ella se sent molt més empoderada i amb moltes coses, amb més seguretat amb si mateixa, torna a mirar-se al mirall, torna a ser ella amb la seva essència de presumida, de ser més coqueta, coses que ella ja havia perdut i que li era indiferent. I aquí ella porta poquet temps, porta 2 mesos, i la veritat és que amb aquest petit breu, fins i tot ella t'ho diu, es sent feliç i motivada per la vida. Una altra vegada. Que bé, no? Sí. És el millor regal, premi que podem rebre. Sí, jo sóc la seva germana, sóc l'Ester, i filla de la mare, de la pacient, clar, vull dir que de l'Antònia. I, bueno, aviam, jo sé que vull afegir una cosa, que penso que és important, que no només quan se demana ajuda, demanes ajuda econòmica, que com ella ha dit, la Mercè, és molt important, val? Perquè es necessita, i a més tenim que tenir en compte que ells venen de... Són persones que venen, normalment els que pateixen Alzheimer, tenen ja una edat, malgrat que hi hagi gent jove, però la gran majoria tenen una edat que venen d'una generació que els recursos econòmics són una mica més inferiors en el tema de la jubilació, no? I llavors, clar, recursos per a ells és molt important, i pels familiars, perquè has de fer front a unes despeses que a vegades no tothom té les mateixes possibilitats. Però sí que és molt important ajudar, per exemple, l'associació amb el sentit de que pugui tenir... O sigui, més veu, més presència, perquè nosaltres hem tingut molta sort a trobar una assistenta i que nosaltres ens hem pogut moure, i l'assistenta ens ha entès, no? Ha hagut empatia i ens ha redireccionat bé.
però sí que és veritat que si no, com que ells no tenen els prou recursos, costa molt de que, aquestes associacions tinguin presència i la gent les conegui. Llavors, jo, per exemple, una cosa que he trobat a faltar, especialment ella, que és la que la Mercè és la que l'ha acompanyat en els neuròlegs, amb els metges, i és la que fa més seguiment perquè és la que conviu amb ella, doncs el fet de que ells no t'informen, ells no te diuen que existeixen aquestes associacions, no te diuen que existeixen el centre Lois i totes les coses que fan, i que veritablement són els centres especialitzats en una estimulació cognitiva, que és el que aquests pacients necessiten, no? I llavors, malauradament hi ha pacients que potser no arribes a temps, però sí que hi ha molts pacients que encara estan en una fase inicial o estan en una fase moderada que se'ls pot fer alguna cosa i se'ls ajuda, no només en el pacient, sinó amb els cuidadors o familiars, a tot l'entorn. Molt bé, moltes gràcies. Hola, bon dia. Quin és el seu nom? Emília. Emília. Sí. I acaba de posar uns dinerets per l'ajuda a l'associació de famílies de l'Alzheimer. Vostè té algun malalt d'Alzheimer? Jo no, però sóc cunyada de la Juanita i la Juanita tenia la seva mare. Sí. I llavors pues, he viscut. Sí, realment tothom tenim un amic o un familiar llunyà o més a prop que pateixen l'Alzheimer. Què pensa? Que necessita molta ajuda, no? Hombre, i tant. Que molta ajuda i centres i després també ajudar la família, que també ho passa molt malament. Molt bé, moltes gràcies. A vostè. Molt bé. Hola, estem aquí en el restaurant Niudó. Assessoria d'Espí. Assessoria d'Espí, molt bé. I ens ajudaran una miqueta. Ole, aquí a més un billet, eh? No vos penseu que ni un duret, ni un euro, ni res. No, un billetet que està molt bé. Doncs pues bé, moltes gràcies i que ja ho has esmorzat bé. La meva mare va tindre aquesta empanada. És molt dur, sobretot per l'entorn. S'ha de fer tot el que es pugui. Les famílies necessiten molta ajuda. Sí. Psicològicament. Psicològicament també. Perquè ella pateix, però pateix més a l'entorn, perquè ella, al fi i al cap, són persones que perden tot. No coneixen, no sap qui són. El pitjor és el moment que avui en dia que els malalts ja saben que tenen l'enfermetat i que perdran. Exacte. I això és fotut. Això és punt perquè valentíssim. Per ells és un trauma psicològic important, no? Sí, sí. Perquè saben que perdran i que arribarà un moment que... El que passa és que al tram final doncs ja no es donen compte de res. Nosaltres anàvem a veure-la, però la teníem aquí a la residència Sofos, perquè al final han d'estar molt, molt cuidats i molt d'això. Jo anava i es pensava que jo era el metge o que era... No? Sí. Però, bueno, molt bé. Això pues, sempre contribuïm, això sempre és una bona causa. Estàvem aquí amb el Josep. Molt bé. De l'assessoria d'Espí. Sí, sí, i sí. Després també teniu una immobiliària. Sí, Immo d'Espí també està al carrer Major. Al carrer Major. Ja està. Molt bé, eh? Moltes gràcies. Hola, què tal? Muy bien. Muy bien. Os estamos... Estoy grabando, ¿eh? Estamos en la peluquería. ¿Qué peluquería es? La peluquería Maroc. Muy bien. Y hemos venido aquí con la Asociación de Familiares de Alzheimer a ver si nos dan una pequeña ayuda o les dan una pequeña ayuda o podéis colaborar. ¿Conocéis el tema del Alzheimer? Bueno, sí, un familiar o dos tuvieron Alzheimer y bueno, lo vivimos en persona y es muy duro. Es muy duro, pero bueno, en compañía de del equipo médico y todas las asociaciones nos ayudaron. O sea, cuando tuvimos la ocasión de ingresarlos en un centro, entonces es cuando ya la cosa empeoró un poco y hasta que... ¿Cómo es Dios? Antic Mari Carmen. Comerç, ayudant amb lo possible a totes les seccions i en totes les associacions d'aquí del poble. Com et dius? Ofèlia. Ofèlia? Quin nom més guapo, Ofèlia. No n'hi ha gaires, eh? Ofèlia està molt bé. Coneixes l'enfermetat, no? Sí. Tens sí. Algun familiar o amic? Sí, una àvia i un avi, doncs, bueno, van patir Alzheimer i van morir. Necessita per degeneració. De la família, moltíssima, sí. Moltíssima. Bueno, la meva mare, una meva tieta, totalment dedicades a estar amb ells. Estar amb ells. Mm. Moltes bueno. Cures i molt de temps. Pues moltes gràcies per la teva contribució. A vosaltres. I tan bona persona. Va. Porque pienso que hay que colaborar. ¿Cuál es tu nombre? Araceli. Araceli. Uh-huh. ¿Tienes algún familiar con Alzheimer o algún conocido? Sí.
Y uno, más que Alzheimer, tiene la enfermedad de Lewis. Que, los cuerpos de Lewis. Lo mismo, pero sí, pero coge... Es Alzheimer, Parkinson y alucinaciones. Y está muy, muy joven, 68 años, y ya está en una residencia. Las familias necesitan ayuda, ¿que sí? Sí, mucha, mucha, sí, la verdad bueno, es que sí. Has contribuido hoy a la Asociación de Familiares del Alzheimer. Además, soy socia de la Asociación Pascual Maragall. Investiga también, mucho y también. Que es necesario, sí. Porque la investigación está avanzando muchísimo en estos momentos. Sí, supongo que sí, que conseguirán hacer algo. Se conseguirá erradicarla. Sí, sí, sí. Eso seguro. Seguro bueno, que muchas sí. Gracias, Araceli. Nada. Com et dius? Jo, Pepito. Pepito, no, això és mentida. Va, que, com et dius? Va, jo dic Ramon. En Ramon. Però jo volia que ho diguessis tu. Ah, Ramon, vale, Ramon. I el Ramon ve a col·laborar amb l'Associació de Famílies de sí, i tant que sí, perquè ells van col·laborar molt amb nosaltres quan vaig tindre la mare amb Alzheimer. I les famílies necessiten molta d'ajuda. Sí. Sí, no? Sí. Sí, molta. Bueno, i hem d'estar... agraïts amb tot el que d'això és. Molt bé, moltes gràcies, Ramon. No es mereixen. Cada dia hi ha més persones que són diagnosticades amb Alzheimer. Les famílies necessiten molta d'ajuda. La gent que el diagnostiquen també, perquè psicològicament és un pal. És com qualsevol d'aquestes malalties que avui en dia pues, o són degeneratives o és com el càncer que tot és un procés... difícil pel malalt. I les famílies necessiten ajuda. Convé recolzar a les associacions que fan feina per ajudar a les famílies i per la investigació. Cultura. Avui la Conchi Mostazo entrevista a la Laura Vergada. Bon dia, guapas. Endavant. Hola, bon dia, Aurora. Bon dia, oients connectats amb la cultura. Avui entrevistem, com bé ha dit la nostra companya, a la Laura Vergara. Bona tarda, Laura. Hola, bona tarda. Actualment la Laura és directora del Centre d'Esplai El Nus, però ara veureu quin currículum té, tan jove com és. La nostra convidada d'avui és, a més de tècnica en educació infantil, llicenciada en pedagogia. És màster en atenció precoç, màster en psicomotricitat, intervenció educativa i terapèutica. Màster en Psicologia de les Organitzacions i del Treball. Té especialització universitària en Cooperació Internacional i en Intel·ligència Emocional. També està formada en Programació Neurolingüística. La Laura també ha estat directora de la Llar d'Infants Pas a Pas i fins fa molt poc temps ha treballat com a coordinadora pedagògica del Centre d'Esplai El Nus. Actualment ocupa el càrrec de directora del mateix. Laura, quin currículum, felicitats. Sí, bueno, ara em fa una mica de vergonya, eh? Tot això. Tranquil·la, que tens molta psicologia per superar. Sí. Aquesta prova no és res. Començarem, Laura, a veure, en termes generals, com definiries un esplai? Doncs mira, els esplais, a l'inici de tot, va començar com un complement de les escoles, però, bueno, i ara continua així. El que passa que, si em preguntes a mi, justament, com penso que és un esplai, doncs és un entorn de, on hi ha una intervenció educativa que té uns objectius planificats i on estan organitzats en projectes i on, sobretot, el principal protagonista són els nens i els joves i també les famílies entren dins. Llavors, com ho fem? Com ho portem a terme? Doncs a través de jocs, de dinàmiques, fomentant el pensament crític i també proposant diferents entorns motivadors i actius perquè els nens i els joves, nens i nenes, perdoneu, i joves, doncs això, puguin conviure en un espai envoltant d'un grup d'iguals. O sigui que segurament hi ha relació entre l'entitat i l'Ajuntament. Parla'ns d'això, sisplau. Sí, bueno, com moltes de les entitats de Sant Joan d'Espí, doncs...
participem en diferents comissions de l'Ajuntament. Doncs, per exemple, les que més conegudes per tota la població seria la Comissió de Reis o la Comissió del Tió. O també, per exemple, ara que el 20 de novembre és el Dia Internacional dels Drets dels Infants, doncs també participem en aquest projecte, que és el DUDI. Després també, per exemple, també portem diferents anys que estem organitzant els casals d'estiu. Nosaltres particularment fem tant el barri Centre com el barri Torreblanca i el casal d'Anglès. I després, ara, aquest setembre, hem començat en col·laboració amb l'Ajuntament un projecte que ells han proposat, és un projecte pilot que es diu Temps per tu, i es tracta d'un canguratge puntual. Per les famílies amb nens petits? Per famílies amb infants de 3 a 12 anys. Ah, i és totalment gratuït? Totalment gratuït, sí. Oh, els anirà molt bé, segurament, a molta gent. Jo crec gent. Que sí. Sí, sí, sí. Un regalazo. Sí. I quines són les activitats principals del centre, d'aquest esplai El Nus? Doncs, per exemple, nosaltres, el Centre Cívic Sant Pancràs, el que fem són l'esplai de tota la vida, on un grup de voluntaris dinamitza totes les tardes de 4:30 fins a les 7:30. Això, per nens de 3 fins a 17 anys, nens i joves. Els home, adolescents totals. Sí, sí, sí. Després també allà fem els casals d'hivern, els de primavera, i després totes les tardes també estan dinamitzades amb tallers vinculats a diferents disciplines o arts, i què més? Bueno, i també està el centre obert. Ah, el centre obert és aquest 6? Exacte, sí. I de què tracta? Quines són les activitats? Doncs el CIS intervenen famílies, des de famílies amb infants des dels 0 fins als 17 també, o fins als, sí, fins als 17. Llavors està dividit en diferents serveis. Un és el de 0-3, que és l'espai familiar, on famílies amb infants de 0-3 anys poden presentar els seus neguits o compartir experiències, i tot això acompanyat d'una professional a la que ajuda a buscar solucions i entre tots també busquen aquestes resolucions de les diferents situacions quotidianes que els hi pugui presentar. I després tot això també és en un ambient doncs motivador i molt cuidat per la Mari Carmen, que és la professional de l'espai familiar. Que és psicòloga. És educadora infantil, però té també molta, és a dir, molta experiència. Després, de 3 fins a 12 anys està al centre obert, pels nens i nenes d'infantil, d'educació infantil i de primària. I aquí és per infants amb situació de risc social, o en algun tipus de com dir-ho, d'exclusió. Llavors aquí el que treballem doncs, per exemple, són projectes vinculats a la millora d'habilitats socials o la coeducació, la diversitat, la gestió d'emocions. Com ho fem? Doncs comencem des de les 4:30 que surten de l'escola, fem acollida a les escoles, els portem al Sant Pancràs, al Centre Cívic Sant Pancràs. Llavors, allà tenim un projecte que és el Berenar Saludable, en el que donem, com diu el seu nom, Berenar Saludable, però per tots els infants que venen, és a dir, els que pertanyen al centre obert, però els que venen també per després fer un taller, també poden venir. Això, després d'aquest berenar fem una activitat socioeducativa i per últim fem un taller de lleure vinculat, pues, això també amb arts, amb algun tipus de disciplina, amb esports, etc. I aquestes activitats només es fan al Sant Pancràs perquè també teniu relació amb altres centres cívics de la ciutat? Sí, al Centre Cívic Torreblanca també fem activitats per infants,
diàriament fem tallers i després també fem els casals d'hivern i de primavera també els hi fem allà. Després també és veritat que al Centre Cívic Torreblanca doncs fem activitats per adults i que a mi em sona que alguna persona està fent un taller allà. No sé si vols dir alguna cosa. Sí, bueno, millor que ho diguis tu. Vale. Doncs la Conxi ha començat un taller d'escriptura i narrativa creativa. Creativa i narrativa, sí. I esperem que es pugui obrir oficialment aquest octubre i la veritat és que les alumnes que tenim de moment són molt treballadores. Sí. No, a mi m'han dit que és molt maco, que funciona molt bé. Doncs també gràcies. també tenim tallers relacionats amb les llengües, amb l'anglès, amb francès, tenim tallers d'en pintura, bueno, és un bànum molt ampli. I una de les coses també molt boniques del centre cívic és que les tardes dels caps de setmana també estan dinamitzades per una professional i en definitiva que estem participatius durant tots els dies de la setmana, però també en dies puntuals com festes del barri també estem molt presents. I també al centre cívic Torreblanca també es fan molts tallers de cura del cos. Exacte, sí. Gimnàstica terapèutica, ioga, pilates, també... Sí, sí, sí. Hi ha un ventall d'activitats que tenen molt d'èxit, també. Sí. I a les escoles, quines activitats o serveis oferiu? Doncs nosaltres a les escoles oferim diferents serveis que comença des del matí fins a la tarda. Per exemple, fem acollides... és a dir, que és perquè les famílies que no poden deixar els seus fills o filles a les 9 del matí, doncs que tinguin on poder deixar i en un ambient de confiança, sobretot. Després fem al migdia menjadors, tant a escoles com a llar d'infants i a l'Institut Ferri Guàrdia també. Després també fem extraescolars, llavors també tots els tallers que fem al NUS també ho posem en mans de les AMPAs perquè puguin escollir quins tallers. I ara ja el dia 3 d'octubre ja comencem amb les extraescolars de l'Escola Sant Francesc i la de l'Espai 3. També hi ha classes de reforç en aquestes extraescolars? Sobretot al Ferri Guàrdia, que m'he descuidat de dir-ho, també fem tallers i allà sí que es fa reforç. Per exemple, al NUS, aquest any també hem ficat un taller de reforç, perquè creiem que en un ambient més relaxat els nens són capaços d'estar més còmodes i poder explicar els seus neguits a la monitora que els està fent el taller. I què més? També als instituts fem un projecte que és el Setè Art, i aquest any també el posem al NUS per funcionar i és aquest projecte el fem amb l'associació Malier. Uh-huh. I es tracta de treballar temes socioeducatius o temes que els hi pugui preocupar als joves, perquè és per joves de primer i segon de batxiller de l'ESO. Uh-huh. I bueno, doncs això, mentre estan treballant un tipus de tema, doncs també paral·lelament treballen conceptes sobre les arts escèniques. I què és això de les pràctiques per gent jove? Com ha de ser el perfil? Doncs sobretot que estiguin molt motivats, que estiguin molt oberts, que siguin flexibles i poca cosa més, la veritat. Ui, se'ns acaba el temps, quina llàstima. Podries dir ràpidament els projectes que teniu a curt termini? Doncs continua amb el que he començat ara mateix, que és moltes de les coses que us he explicat, i seguir fent-nos, i ja està. Moltes gràcies, Laura, per venir a la ràdio i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Thank you.
és notícia. Un fàrmac experimental anomenat lecanemab aconsegueix frenar un 27% l'avanç de l'Alzheimer en estats inicials. És una santa notícia. El medicament desenvolupat per les farmacèutiques Eisai i Biogen podria sortir a la venda durant l'any que ve. En cas de confirmar-se les dades, es tractaria del primer tractament que modifica el curs natural de la malaltia. Això ho destaca la Fundació Pasqual Maragall. Ens n'alegrem molt. També us vull dir que amb la notícia que us hem donat abans, el teatre que es farà al Mercè Rodoreda, dia 7 d'octubre, l'obra de teatre Ballà és l'únic que ens salvarà, surt una actriu que és filla de Sant Joan, que és la... Ara no me sortirà el nom, però bueno, la Mariona Margarit. La Mariona Margarit, que ja ens va presentar un documental l'any passat en el Mercè Rodoreda i actua en aquesta obra, i vos aconsell que compreu ja les entrades, que encara en queden moltes per vendre. Molt bé. I que ahir dissabte es va celebrar a Sant Joan d'Espí la 21a Fira del Comerç al Carrer, amb gran assistència de públic i diverses activitats, i que nosaltres, connectat amb la vida, la vostra ràdio de sempre, es va estar allà, i la veritat amb molta il·lusió, i us vam veure superfeliços. Acabat el programa, només ens falta dir-vos que, com sempre, ens podreu tornar a escoltar cada diumenge de 6 a 7 de la tarda a Ràdio Despí a la Carta, després, o al Ràdio Despí, quan estan emitent. Oi, quin lío m'estic fent? Emitimos los domingos de 6 a 7 de la tarda, però a la carta també ens podreu escoltar quan vulgueu, al dial 107.2. I ja està, res més. Fins aviat i adeu, ciao.